Aquest és un missatge pels nostres estimats mecenes. Us volíem agrair de tot cor tot el que heu fet per nosaltres i dir-vos que estem aquí, ara mateix us estem fent aquest vídeo des de Martinique, al Carib, gràcies a tots vosaltres. No ens oblidem de vosaltres. Cada dia pensem, cada dia, realment cada dia. Estic angoixat de les recompenses. Perquè us mereixeu el que us vam dir que us regalaríem a canvi de tots els vostres esforços. No? El que sí que és veritat és que tot el projecte de Verkami es va fer molt just abans de marxar i se'ns va juntar tots els preparatius i vam anar bastant liats i no us vam tractar com us mereixeu. I després, un cop ja marxes, les coses es comencen a complicar per distàncies, per timings, pel fet d'estar lluny de vosaltres. Però tenim molt clar que un cop arribem, no, Pol? Clar, alguns ja ens van venir a veure, van tenir la sort i vam tenir la sort de poder-los veure abans de marxar i ja tenen les recompenses. Alguns altres ens heu escrit la direcció i estem mirant la manera de fer des de base terra que us l'enviïn, ho tenim present. I els altres, doncs ara el que parlàvem és això, de quan tornem, doncs intentar fer una festeta, intentar que vingueu a veure el barco i si no, doncs enviar-vos-ho, però ja estarem allà i podrem fer-ho. Per tant, no patiu, pensem molt en vosaltres, un altre cop mil gràcies perquè no estaríem aquí sense vosaltres, com tantes altres persones que ens han ajudat fora de Verkami, gràcies també, i que no patiu, que seguirem lluitant per l'aventura, tot i els problemes, i seguirem pensant molt en vosaltres. Feel free, sisplau, d'enviar-nos tot el que penseu, el que vulgueu preguntar-nos i el que vulgueu suggerir-nos, perquè estarem oberts i, altre cop, gràcies a vosaltres estem aquí i gràcies a vosaltres tenim la força per continuar. Gràcies, i ens abraçarem a l'arribada i us tindrem a punt tots els vostres regalets. Bueno, quan arribem haurem de gestionar, però sí. Bueno, és una manera de dir-ho, però que no ens n'oblidem. Gràcies a tots, un petó!